L'Ajuntament t'informa. Que busques un tresor? Quina gràcia. Resulta que la meva neboda vol començar a anar tota sola a l'escola i li estic fent un mapa de la millor ruta. Tranquil, Barcelona ja disposa de camins escolars. Són rutes perquè nens i nenes vagin a l'escola de manera autònoma i segura. I a banda de seguir els senyals, què han de fer si necessiten alguna cosa? Molts comerços col·laboren amb les rutes i els nens s'hi poden adreçar si tenen cap problema. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity. Genial, realment puc estar tranquil. Això sí, aquest GPS me'l quedo per tornar a casa. Sempre em perdo. Giri a l'esquerra. Edit a l'esquerra. Smart City significa pensar en les persones. Impulsar Barcelona.